L'11 que ha sortit avui al Bernabéu ha guanyat mitja lliga. La victòria al camp del Real Madrid deixa el Barça amb 7 punts d'avantatge sobre els blancs quan en quedaran només 12 en joc. De bon començament s'ha vist que els de Guardiola anaven a buscar els 3 punts que hi havia en joc amb convicció, però han estat els blancs els primers a marcar, quan una centrada de Sergio Ramos l'ha rematada completament sol, Higuaín. Era el minut 14 i els dubtes dels seguidors blaugranes han durat 4 minuts, just el que ha tardat Thierry Henry a fer l'empat a 1, en aprofitar una passada de Messi. A partir d'aquí domini absolut dels de Guardiola, i només 2 minuts més tard, centrada de Xavi que Puyol amb el cap ha convertit en l'1-2. La reacció dels de Juan de Ramos s'ha limitat a les internades de Robben i a una centrada d'Higuaín que Valdés ha salvat després que la pilota rebotés en Dani Alves. Fins al descans, monòleg blaugrana. En el minut 24, Casillas ha salvat un xut de Messi amb el Bernabéu absolutament mut. 2 minuts més tard, ha estat Samuel Eto'o qui ho ha provat amb un xut que novament Casillas ha salvat enviant aquest cop la pilota a córner. I en el 29, novament Messi hauria pogut marcar i novament Casillas ha estat qui ha evitat un altre gol amb una intervenció de les seves. Es veia venir el gol de Messi i ha acabat arribant quan quedaven 10 minuts per al descans, amb una pilota robada per Xavi que ha deixat l'argentí completament sol davant Casillas. Aquest cop Messi no ha perdonat i ha fet pujar l'1-3 al marcador. A la segona part el Real Madrid ha revifat gràcies a una jugada pilota parada en el minut 11, centrada de Robben i rematada de Sergio Ramos que feia pujar el 2-3, però la reacció, com a la primera part, ha durat ben poc. 2 minuts més tard, assistència de Xavi a l'espai i Henry, al primer toc, ha tornat a donar 2 gols d'avantatge a l'equip de Guardiola. 19è gol del francès a la Lliga, que una mica més tard ha deixat el seu lloc a Keita. I la sentència, quan quedava un quart d'hora per al final i enmig d'un rondo constant dels blaugranes. Nova assistència de Xavi per Messi, que amb un toc suau ha batut Casillas per fer el 2-5. Al festival del Bernabéu s'hi ha afegit Piqué. Arribada per banda de Samuel Eto'o i el central reconvertit en davanter centre per una jugada, ha aconseguit batre Casillas no a la primera, però sí a la segona, quan tothom esperava la centrada enrere perquè s'havia quedat sense angle i ha xutat amb un toc suau. Al final, 2-6, una pallissa com mai. El Barça mai no havia fet 6 gols al Bernabéu i avui li ha servit per tenir mitja lliga al sac. Sé que hem fet feliç a molta gent, ja ho sé. Sé que hem fet molt feliç i estic content, això, ens ho havíem parlat. Aquí no venim a tenir l'oportunitat de sentenciar o de donar un pas immens a la Lliga i hem de fer-ho com ho hem fet sempre. No ens podem amagar i menys aquí. No, estic molt content, molt. És dels dies més feliços de la meva vida. Venir aquí amb un equip com el Barça i poder jugar tan bé a futbol, guanyar, però sobretot fer-ho tan bé, fer tants gols i que hem fet feliç a tanta gent, a mi m'emociona, estic molt content, molt. ¿Como entrenador se siente frustrado? No, porque eso es un elemento muy claro que te viene a decir pues el nivel que tenemos en estos momentos. Es decir, los grandes equipos de Europa pues nos han superado y no hay más que decir. Y hay que reconocerlo deportivamente, aunque nos duela mucho.